Avui portem nou vídeo per 100 subscriptors, novetats de cultura popular de Reus. El primer capítol anirà sobre els nanos valencians de Reus. Començarem a analitzar-los, bueno, són gegants, són nanos, perdó, molt xulos. Fastidi va fer aquests nanos de Reus, estan quedant perfectes, molt xulos. El valencià i la valenciana, uau, estan, dos prou, estan clavats. Tot defecte, si dic la veritat, tampoc els veuré en persona, però bueno, no hi fico cap defecte. Jo no els tinc, però crec que poden ser una bona compra per a altres persones. Jo, qual me'ls compraré. Però de moment, tarda una mica. Bueno, són uns gegants, uns nanos que us recomano molt. Reus va fer bona figura. Vale. Anem a la puntuació. La puntuació que hi dono jo és un 10, perquè estan clavats. I espero que, bueno, a veure amb la puntuació que doneu vosaltres. Jo no sé vosaltres, però a mi m'encanten. Els trobo que estan clavats. No sé si vosaltres els trobeu molt clavats. Jo sí. I jo crec que estan clavadíssims. A vosaltres què us agrada més, el valencià o la valenciana? Deixeu els comentaris o si no per Insta. La foto que us estic mostrant ara van ser quan els van presentar en Constantí Art. Jo crec que per molta gent va ser una sorpresa perquè tenen tothom. Molta gent no s'ho esperaven gaire. Bueno, aquesta, la sèrie aquesta era la sorpresa que teníem preparada pels 100 subscriptors, perquè, bueno, que ens va ocórrer. Bueno, són els gegants valencians, els nanos valencians, i espero que us hagi agradat, doncs, que us agradin els nanos. Ara us deixo us mostro la foto dels gegants, dels nanos valencians de Reus, originals. Vale, ara sí, ens veiem al pròxim vídeo dels gegants, on tindrem, segurament diumenge, el nou capítol, on parlarem dels gegants de Badalona, que es presentaran el dia 5. Adeu!